Abans de l'operació pesava 159 en 600 i ara peso 96. Faig senderisme, caminem, bicicleta de muntanya i vaig començar fa molts anys, ja fa uns 10 anys que vaig començar a fer ràdio. Qui us parla? Jo mateix, en Miqui Ortega. Bona nit, Badó. El metge de capçalera em deia que anés quan jo pesava 110 quilos, 110, 120, fins que vaig arribar boi als 160 quilos i llavors sí, em feia mal tot. Sí que els meus amics em venien a buscar, em trucaven, bueno, fem aquí, sí, anava sortint, anava a caminar, no podia caminar, tenia que seure cada 2 quilòmetres, tenia que seure un rato, i era una vida molt sedentària, vull dir, sortia molt poc. Quan va començar a guanyar pes, doncs clar, no? Miqui, anem a tal puesto, i costava arrencar-lo de casa seva. Jo li deia que haurà, o sigui, una persona que no li caia mai el sostre damunt, li costava molt sortir. I quan abans i tenia que dir, escolta, ja me'n vaig a dormir, que ja en tinc prou, no vull més, ja. Des del 2012, quan ja vaig començar a fer tot això, ja vaig començar pel principi, no? I el principi va ser una reunió conjunta amb diversa gent que es volien operar, i a partir d'aquí ja et van començar a cridar. Ho vaig fer tot radical, sobre sol, perquè jo només vaig menjar sobres. Vaig perdre 14 quilos. 12 dies per això, no? Per els sobres que et donen, només menges això, per treure grassa del fetge i que puguin potinejar bé per dins, no? La meditació va ser un punt molt important amb tot això, perquè el tema de que si tens molt de neguit i menges, et fa molt de mal l'estómac, i et fot unes castanyes a l'estómac molt fortes, i llavors vomites. I això la meditació em va anar molt bé per això. Com que de fet es veien moltes vegades, un dia va comentar que es volia fer això, clar, nosaltres no en teníem ni idea de què anava això, es va explicar, es va sonar una miqueta així a ciència-ficció, perquè clar, que et diuen que han de reduir un estómac i que t'ho fan amb una operació i que perdràs la brutalitat de quilos que ha perdut, clar, et dius, ostres, Déu-n'hi-do. L'últim mes abans d'operar-se és donar unes dietes baixes en calories per intentar baixar el pes, reduir aquest fetge, que el cirurgià ho tingui més fàcil i l'operació tingui menys duració, amb la qual menys complicacions, etc. Vam pujar a planta, vaig estar aquell dia sencer a la UBI, tota la nit, i el dia següent dalt, i el dia següent a migdia, o sigui, 2 dies i mig, i cap a casa. Una vegada ja operat, és molt important fer el seguiment durant els primers mesos. I precisament la dietista, des del primer dia que s'opera el malalt, ja se li ha explicat abans què és el que li condicionarà la cirurgia per l'alimentació. En principi no notes cap canvi. L'únic canvi, perquè tu peses igual, i segueixes veient l'abdomen que tenia, segueixes veient tot igual. L'únic canvi, el menjar. Jo no podia ni un glop d'aigua, fins al cap de 15 dies, que potser vaig baixar 15 quilos en 15 dies. Vaig notar el canvi amb la roba perquè va ser una bestialitat, no? Les mànigues m'arribaven aquí baix al colze, no? Amb 15 quilos menys, Va ser una passada, perquè tot el que no costava tant de desinflar s'havia desinflat molt. El veies el que menjava i es quedaves, ostres. I a més, quan començava a dir els quilos que perdia, que semblava que li marxessin corrents, els quilos, perquè en poc temps. Avui, ara, aquesta setmana n'he perdut 4, ara 5, ara 10, i passava el mes o 2 mesos i deia que n'havia perdut 25 o 30 i deies, ostres, aquest paio sembla que els llanci els quilos a més de perdre. Jo m'he arribat a fotre una pizza familiar i 6 canelons per sopar, i després m'han anat a l'Omplay a fotre'm 4 cubates. T'ensenyen a menjar com has de menjar les proteïnes, les vitamines, els hidrats, després el que pots menjar entre hores. És una barbaritat, el que baixes durant un any, no? El que em va motivar va ser el mal que em feia tot, i això és el que em motiva, perquè, desenganyem-nos, l'edat també fa molt, però ho recomano perquè si ho feu no sabeu el que fareu, perquè es trobareu de conya. Comences a fer coses que de fet enyoraves però que les tenies apartades, com anar a caminar i anar en bicicleta. Recuperes tot. Jo crec que recuperes la vida.